se va fer el cens i en el moment de l'eliminació se van detectar de, aproximadament una dotzena més de pins que també estaven afectats. En definitiva, estem des del Consorci, en aquest cas també estem actuant per a l'eliminació d'aquestes malalties i esperem controlar-les i que no vagin a més.